tan increïble que he trobat en escaramull de ferralla? Què és? Digue-m'ho, digue-m'ho! Què és? No ho sé encara. Però si t'estiguessis quiet una estona, tal vegada podries canejar qualque cosa que no fos només aire. Perdona, Ca! Escaneja! Me mor de ganes de saber què és. Potser és qualque cosa comestible. Ui, no, això segur que no. Escaneja! Però vols fer el favor d'estar quiet d'una vegada, si vols? Ai, sí, perdona, és l'emoció. Segur que fa qualque cosa super especial i al·lucinant. Per què deu servir? Per posar-me nerviosa si no t'atures de moure. Per això serveix. Estigues quiet. Bon dia, estimats oients. La previsió meteorològica d'avui ens diu que aquesta durant el cosa matí xerra, que ho s'esperen sents? fortes ventades a tot el territori. Uau, Ca! Això que bufa és una forta ventada! Uau! Aquesta cosa mos ha dit que avui passaria exactament això! És genial! Ja sabem què és! Sí, uau. No fa falta escanejar-la per saber-ho. Hem trobat Una màquina que endevina el futur! Uau! Què? Funciona? No, Pep. Aquesta cosa no té cobertura. Però podrem jugar en el joc? Com hi vols jugar, Bambu? Si no me'l podem descarregar. Descarregar-lo d'on? Des Nigul, home! Quin nigul? Aquell en forma d'elefant o aquell altre en forma de gelat? O aquest? Aquest que té forma de... Pep, lleva't, vinga! D'acord. Espera! Quiet. Queda quiet aquí on ets. Què passa ara? Tenim una ratxeta, Pep. Crec que en Pep tapava ses ones. On és? O allò que sigui sa cobertura. Sóc un pollet, no un expert en telecomunicacions. Sí, i si jo també m'alleu. Dues ratxetes. Vinc amb altres a veure si així tenim... Tres ratxetes! Ei, el joc es comença a descarregar des Nigul. Però de quin nigul? Si ara ja no n'hi ha cap, mirau! Separeu-vos! Però per què no funciona ara? Si feim com has fet tu abans, tirar-la en terra 32 vegades i no ha fet ni una trista predicció. Tal vegada només endevines futur una vegada en el dia. Encertar que passarà cansa tant que ho fa una vegada i prou. O potser l'hem de tirar amb més força. La primera vegada tu l'has tirat amb rabi, perquè jo no te deixava escrejar-la. Ventura funciona. Prof, va, explica-mos què mos passarà la setmana que ve. La setmana que ve ja no hi seran. Que? Que no hi serà? Segons les informacions que ens arriben, aquests jugadors tenen les hores comptades. Nosaltres mos passam el dia jugant. Som els jugadors que diu. Ostres, tu! I per què ho diu que tenim ses hores comptades? La situació ara mateix és insostenible. La directiva ha pres la decisió que es desfarà de tots els jugadors. Es desfaran de nosaltres! Diu que es desfaran de nosaltres! Ho has sentit? Ho has sentit? Avui mateix rodaran caps. Jo no vull que rodi el meu cap, Però qui representa que és aquesta tal directiva? I què li han fet els jugadors perquè se vulgui desfer de nosaltres? Ni idea, però te diré una cosa. Si aquesta tal directiva mos vol tallar el cap, primer mos haurà de trobar. Quina poca! No puc pus! Sí, joc descarregat! Jo primer! No, Pep, no pots. Segon! Ei, que no, jo no jugaré de res. Ha set idea meva baixar-nos un joc. I jugaré jo primer. Ni parlar-ne, ho he demanat jo. Jo segon, però ara també vull ser primer. Ho heu vist? Culpa vostra. Potser també li podem demanar a Snigul que mos en baixi un altre. Quin heu dit que era? Aquell o aquell? Un moment!
La nau té molts de mecanismes defensius i sistemes de camuflatge que estan pensats per si mos ataquen a l'espai. Que sí? Els has connectat, Ka? Sí, uau, sí. Fa 2 minuts, quan m'ho has demanat, ja estaven connectats. I ara també. Ja t'ho havia demanat? I de 15 vegades ben bé, ja. Sap greu, Ka. Són els nervis. No vull que la directiva aquesta me faci rodar el cap. Ho has d'entendre. Què passa? Què passa? Ja és aquí, Ka! La directiva mos ha trobat i mos ve a cercar! És la directiva! És ella! És ella! És ella! Falsa alarma. Només són en Cau i na Tina que xerren a sabre màgic. Però per què? No els hi puc explicar que no corren cap perill? Que només han sentit un fragment d'una tertúlia esportiva de la ràdio i s'han muntat una paranoia? Perquè s'han tancat a la nau i així no molesten! Bé, molesten una mica. A més, si no saben que és una ràdio ni com funciona, és problema seu. I escures plats quan són dins a rentaplats. Que s'ha gravetat perquè cau tot de dalt a baix. On passa aigudes baten quan estira la cadena. Perquè hi ha 4 potes a totes les cadires. Me'n faig tantíssimes preguntes. Tinc els circuits a punt d'esclatar. Jo cerc totes les respostes. No se vos acaba la curiositat. Com funcionen les coses? Com funciona aquest món? Jo vull entendre tot. Perquè sóc molt curiós. Jo sempre m'he demanat des d'allò que és molt senzill fins a allò més complicat. Me faig moltes preguntes. Jo m'ho deman tot, I així aprenc a poc una mica de tot. Vine aquí en el meu costat i junts podrem descobrir els secrets més amagats. No hi aguant més aquí tancada, uau. Surt. No! Ka! Eh? No podem sortir! Pensa una mica! I la directiva! Estic farta de sentir-te cridar. No ho aguant més. I tampoc sabem si funcionarà que mos amagam aquí. No ho sabem. I li hem de demanar la cosa aquesta. Va, digues! Què fem? L'opció que has pres per afrontar el problema no funcionarà. Ho veus, uau? Tancar-se no és mai una bona solució. I com de fer? Com de fer per evitar un final tràgic i catastròfic? No t'enganaré, no té solució fàcil. Però si de veres vols salvar això que tens, Esclar que vull! Esclar que vull salvar-ho! no tinguis por i digue-li t'estim a la persona tan especial que tens de vora. Explica-li els teus sentiments i tot s'arreglarà. Uau! Ho has sentit, Ka? Tot s'arreglarà! Ja no rodaran caps! I de... Què esperes? Digue-li t'estim a aquesta persona tan especial que tens a la vora abans que aparegui sa directiva. Sí, ara mateix, ara mateix! T'estim, Cau! No t'ho dic gaire, però t'estim molt! T'estim! T'estim! Una ferrada! No! Ja t'ho he dit, que m'havies de deixar que els hi explicàs què era una ràdio. Ho veus?